El TGN Bàsquet no té res a veure amb el d'inicis de curs perquè primer cop disposa d'11 fitxes sènior, però això no servirà de res. Si no s'apuja la competitivitat, especialment des del vessant físic, la derrota contra el Gijón, a qui les liles van agafar el testimoni a la cua de la Lliga Femenina 2, va ser evitable, tot i la irregularitat en el joc. Ho diu Sergio Manzano, que demana temps per aclimatar les debutants Brigitte, Adellinca i Tous, però també un punt més de consistència al grup. Jo estic convençut, si no, no estaria aquí avui, hauria plegat. Continuo pensant que el marge de creixement de l'equip és molt gran, però les jugadores també han de donar un pas endavant i com a mínim hem de tenir jugadores que entenguin el nivell físic al que hem de jugar, no? Que crec que és un dels aspectes que ens està fallant. Tant jugadores com tècnics assumeixen que la fase regular no tindrà paciència amb ningú i que és imprescindible despertar classificatòriament amb un triomf i 5 derrotes, una victòria per sota de la línia de la permanència. S'ha d'acoplar les peces, però la Lliga no espera. Llavors hem d'intentar agarrar-nos a lo que puguem per competir de veritat. De veritat vol dir estar dintre del partit i no com l'altre dia que estàs però no estàs, massa errors, hem d'intentar polir aquests detalls. El de dissabte contra l'Ibaizábal no sembla el desplaçament més propici per aconseguir el primer resultat positiu com a visitant, ja que les basques tan sols han perdut un enfrontament. De moment, una sola baixa segura, la de Roser Tous.